El col·lectiu lleidatà per la solidaritat amb la revolució kurda, Ponent amb el Kurdistan, porta fins a l'Ateneu de l'Alt Urgell l'exposició itinerant Kurdistan, un poble en resistència, que dona a conèixer la situació del poble kurd i la seva lluita. La mostra, que compta amb diversos panells amb fotografies i explicacions del context històric del territori i del conflicte que l'envolta actualment, es podrà veure fins al proper 9 de setembre. El context, tot i ser molt diferent el que hi hauria mitjà amb el que hi ha aquí, sí que el fet de que sigui doncs, Catalunya una nació oprimida, igual que la població kurda, sí que hi ha molts paral·lelismes, no?, en algunes coses. Llavors, sí que ens hem trobat doncs, això, que sortia interès, un tema que, doncs, que generava, sobretot per la manera com ells han enfocat tot el conflicte amb els diferents estats que ocupen el seu territori, no?, i és com un referent important doncs, per tota la gent dels països catalans. Domènec és el director del documental Kobane Aixecar-se, que s'ha projectat en l'acte d'inauguració de l'exposició i explica la realitat de la generació de joves que han conviscut amb la revolució de Rojava l'any 2012 i els canvis socials que ha comportat. Doncs ens vam centrar en Kobane perquè és una ciutat que es va fer famosa el 2014 o 2015 per fer front a l'estat islàmic. Va ser la primera ciutat on l'estat islàmic va ser derrotada i va ser gràcies a una resistència molt important de la població kurda que va agafar les armes en les forces d'autodefensa i de protecció populars i de les dones i gràcies a tot això doncs, va haver-hi una resistència molt important, al qual doncs, molta gent va donar la vida perquè l'estat islàmic no passés, no?, per poder frenar l'avenç jihadista, i per això ens vam voler centrar una mica en aquesta ciutat. L'exposició mostra les vinculacions existents entre el poble kurd i el català, el paper que han tingut les dones en la revolució de Rojava i la situació sociopolítica actual del país.